EUCES, Escola Universitària de la Salut i l'Esport, que realitza els graus de fisioteràpia i ciències de l'activitat física i l'esport, té com a màxim objectiu oferir una docència sòlida i de qualitat. D'aquesta manera, els nostres alumnes tenen una més fàcil inserció en el mercat laboral. Al campus EUCES Terres de l'Ebre s'imparteixen dos graus vinculats a l'activitat física i l'esport. Estem parlant dels graus de fisioteràpia i de CAFE. Aquests graus consten de quatre cursos que estan configurats de manera que els dos primers cursos són crèdits més genèrics i la resta són més específics. Como coordinador de grado en fisioterapia en EUCES, la formación que procuramos otorgar, digamos, o proporcionar al alumnado es una formación eminentemente teórico-práctica, aparte de la sólida formación académica basada en materias como fisiología, anatomía o puramente práctica, digamos, en el amplio abanico de opciones que ofrece el tratamiento fisioterápico. Estudio fisioterapia aconsejado por un familiar muy cercano y por la búsqueda de una buena proyección profesional. Cuando llegué aquí a EUCES, a esta universidad, tenía un concepto primigenio de la fisioterapia muy básico, que era hacer masajes y tratar a la gente, a los pacientes en este caso. Sin embargo, con el tiempo me he dado cuenta que existe una fisioterapia muy amplia, muy técnica, básicamente porque engloba un conocimiento muy exhaustivo de la anatomía y la fisiología. Fa dos anys que estic estudiant aquí a l'EUCES perquè des de petita sempre m'ha agradat el que està tot relacionat amb el món de la salut. En aquesta escola el que he trobat és que quan sé una universitat petita hi ha molt contacte proper amb els professors i sempre que tens algun dubte t'ajuden amb el que necessitis. A me è sempre piaciuta l'idea di venire a studiare all'estero e una fisioterapista amica di famiglia mi ha parlato di questa scuola in Spagna come una delle migliori. E dopo tre mesi e mezzo che ho trascorso in questa città e in questa scuola posso dire di non essermi sbagliato. Per què vaig decidir fer CAFE? Doncs des de petita m'ha agradat molt l'esport i volia fer de la meva afició una professió. El sector de l'esport i la salut és un sector dinàmic i viu, el qual genera un 2,1% del PIB a Catalunya i manté més de 90.000 persones ocupades. Des de l'any 2008, a través de la Llei de Professions de l'Esport, va permetre professionalitzar el sector. En el moment de dissenyar el grau en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, vàrem fer una anàlisi de quins eren els sectors del mercat laboral que estaven mancats de més professionals. Aquest va ser el referent per tal de poder dissenyar les assignatures. A CAFE hi trobem quatre sortides professionals. En l'àmbit de la docència hi ha el professor d'Educació Física. En l'àmbit del rendiment hi ha el preparador físic i l'entrenador. En l'àmbit de la salut hi ha el prescriptor de l'exercici físic per a persones que han patit alguna patologia. I en l'àmbit de la gestió hi ha el coordinador i el director esportiu. Estem molt junts, hi ha molt bon rotllo dins de classe i, a part, els professors tenen molt de contacte amb nosaltres i això és essencial. El professional d'EUCES està format també en anglès, en noves tecnologies, creativitat i treball en equip. Jo em vull dedicar a l'àmbit de la docència per transmetre els coneixements que hem adquirit durant la carrera a formar millors persones a través de l'activitat física i l'esport. Doncs jo em vull dedicar a l'àmbit de la salut i del rendiment esportiu per treballar amb esportistes i amb persones que necessiten realitzar esport. La clara vocació internacional d'EUCES en diversos convenis arreu del món propicia Erasmus, mobilitat, estades i intercanvis. D'aquesta manera, el nostre pla docent té un enriquiment que fa que els nostres estudiants surtin molt més ben preparats.